Així com abans a Barcelona hi havia hagut 30 o 40 barreteries, ara quasi no en quedem, és ja ara un negoci quasi emblemàtic, no només a Barcelona i a Catalunya, sinó a molts llocs, perquè és dels negocis que no existeixen enlloc ja. Vull dir, una botiga especialitzada només en barrets o capells i altres estris pel cap, quasi no n'hi ha enlloc. I tenim la sort que nosaltres continuem aquí. Ens trobem en un dels negocis més antics de Barcelona, una botiga de barrets, gorres, boines, barretina, bé, qualsevol cosa pel cap. És un negoci muntat pel meu avi i ara estem aquí el meu germà, jo i el meu fill, o sigui, ja portem quatre generacions, havia passat el meu pare, entremig també. I el negoci és això, una barreteria que ha pogut subsistir o bé hem sabut portar el negoci, hem sabut portar el negoci al cap de 91 anys que fa que estem aquí i hem anat mantenint tot tal i com ha estat sempre. O sigui, l'edifici per fora està igual que ha estat sempre i per aquí dintre l'únic que hem anat fent doncs, és pintar, canviar els armaris nous i el tauler és molt antic, les caixes que estan aquí, que no les veieu ara, però també tenen 60 anys, les va fer el meu pare, les va fer el meu pare. I a la façana encara es veu que són com dos o tres façanes diferents, o sigui, s'han anat posant un edifici a dins de l'altre, és un barri això d'antic, i més sent la porta com era del call jueu, i es conserva tal qual està, inclús hi ha unes pedres que no se sap ben bé de quina època són. Els aparadors són en pla modernista ja, de vidre quasi tots, amb fustes de caó, em sembla que són, i el rètol també és fet a mà, és dels rètols antics encara que queden aquí, Barcelona. I el que és a l'interior de la botiga, això, hi ha un tauler que quan el meu avi es va quedar a la botiga ja estava aquí, ja era vell. O sigui, aquest tauler ho deu tenir 150 o 200 anys. Els armaris ja són fets pel meu avi, que són amb portes correderes, i el que us he dit abans, les taules, les fustes, les caixes on hi ha les boines i els barrets, són fetes fer pel meu pare en un fuster especialitzat. Gent que ha passat per aquí, hi ha molts cantants, actors de teatre, actors de cine, i poder el que més a mi em queda gravat és en Fellini, que va venir i es va comprar una barretina. I això va ser una cosa per nosaltres que ens va fer gràcia que conegués l'existència de la barretina.